Vols ser el meu amic? Hi havia una vegada un ratolí que buscava algun amic i anava caminant, passejant i va pensar, ui, potser és la cua del meu amic, i va preguntar, què vol ser el meu amic? El cavall li va dir que no i va continuar menjant herba tranquil·lament. Tot seguit el ratolí es va trobar una cua enorme i verda i al damunt una cua ben petitona i vermella i va preguntar, què vol ser el meu amic? El cocodril li va contestar que no i l'ocellet, que piulava a la seva esquena, li va dir amb una veueta cantaire, ho hauràs de provar en un altre lloc. I el ratolí se'n va anar i es va trobar una altra cua. I una cua que era molt llarga i va preguntar, què vol ser el meu amic? Era un lleó i el lleó li va contestar mentre feia un badall. Ai, no vull ser el teu amic. I el ratolí se'n va anar tot trist i mentre anava caminant es va trobar una cua molt en l'aire, de qui devia ser aquella cua, i li va preguntar, què vol ser el meu amic? Era la cua d'un hipopòtam i l'hipopòtam li va dir una miqueta enfadat, no, ets massa petit per ser el meu amic. Vaja, va pensar el ratolí, doncs m'aniré a veure si trobo un altre animal. I es va trobar una cua. Ui, quina cua més estranya! Sembla que tingui dues cues. Qui deu ser? I li va preguntar, què vol ser el meu amic? Però la foca ni tan sols se'l va mirar. I el ratolí va seguir caminant i va dir, i tu, què vols ser el meu amic? Tu que tens una cua ben llarga i molt cargolada, qui deu ser? No, li va dir el mico. I el ratolí de cop i volta es va trobar una cua meravellosa, preciosa, plena de colors. De qui devia ser aquella cua? I va preguntar, què vol ser el meu amic? I no, li va dir el paó blau, molt orgullós. Llavors el ratolí se'n va anar a veure. De qui és aquesta cua? Va preguntar. Que vol ser el meu amic. Quan va veure que era una guineu, se'n va anar corrents, que la guineu se'l volia menjar. Corrents, i va topar amb una altra cua. De qui devia ser aquella cua tan llarga i de color marró? Que vol ser el meu amic? Li va preguntar el cangur, però el cangur li va dir, no, ara no puc, he de cuidar el meu cangur petitó que porto la panxa. I no gaire lluny, el ratolí va veure encara una altra cua, una cua molt graciosa, mira com saltava per intentar agafar la cua. De qui devia ser aquella cua? Era un animal molt alt. Quin animal és molt alt? La girafa. I la girafa, molt simpàtica, li va dir, és que jo sóc massa alta per ser el teu amic. Hauràs d'anar a buscar un altre amic, a veure qui trobes. I mira, va trobar una cua molt petitona. De qui devia ser aquella cua? D'un altre ratolí. I li va preguntar, què vol ser el meu amic? I li va dir, i tant que sí! Vine, que t'ensenyaré casa meva. I van anar fins al cau on vivia el ratolí. I es van posar a dintre i com que eren tan feliços perquè ja eren amics, no es van adonar que hi havia una cua molt llarga. I de cop i volta van veure que era una enorme serp verda i corrents, els dos ratolins es van amagar fins al final del seu cau a esperar que la serp marxés i van ser sempre més uns bons amics. Vet aquí un gos, vet aquí un gat, aquest conte ja s'ha acabat. I nenes, espero que us hagi agradat molt el conte que us he explicat. Ara el podreu escoltar tantes vegades com vulgueu a casa. I res, desitjo que estigueu tots molt bé, molts petons i una forta abraçada per tots. Ens veiem molt aviat. Adeu!